Hola, soc Carles Vilarrubí, president de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició, i vull presentar-vos avui una sèrie de vídeos protagonitzats per un grup d'acadèmics en els quals us explicarem un seguit de relats, continguts, inclús d'anècdotes. Això sí, totes elles vinculades al món de la història i a la cultura gastronòmica de Catalunya. Us parlarem de la rellevància de la qualitat de l'aigua, del recent cultiu del llúpol a Catalunya en l'elaboració de la cervesa, de gastronomia i literatura, de l'alambí a l'elaboració dels destil·lats i de la importància de l'all en la cuina catalana a pesar dels seus detractors que en té, i de tantes i tantes coses. I tot això sense oblidar que el nostre objectiu com a acadèmia és promoure, divulgar i donar a conèixer una activitat tan antiga i tan noble com és la llegendària cuina del nostre país. Bé, i sense més preàmbuls, us deixo amb el primer episodi de la sèrie, Els horts urbans i socials, a càrrec del nostre company i acadèmic Sergi Ferrer Salat, que el gaudiu molt. Hola, em dic Sergi Ferrer Salat, soc membre de l'Acadèmia Catalana de Gastronomia i Nutrició i estem avui aquí per parlar del poder transformador extraordinari dels horts urbans socials. Barcelona és una ciutat fantàstica, meravellosa, però és l'imperi de l'asfalt, del formigó. Hi ha molt poc verd, hi ha molt poca natura. I la naturalesa té una multiplicitat d'efectes beneficiosos. D'entrada, a nivell purament mediambiental, ecològic, amb la lluita contra el canvi climàtic per la seva capacitat d'absorbir CO2 a través de la fotosíntesi, per tant, en defensa de la justícia climàtica, amb la lluita contra la contaminació atmosfèrica per l'absorció de totes aquestes partícules en suspensió que fa que les grans urbes, i Barcelona no és una excepció, tingui efectes tan nocius sobre la salut dels ciutadans. Després també contribueix a reduir la temperatura mitjana de la ciutat, aquest efecte illa de calor, i per tant faria la ciutat més habitable. Però la natura té moltes altres consideracions, molts altres aspectes molt positius. D'entrada, per exemple, una qüestió clau que és la biofília, que és aquesta connexió congènita que tenim amb la naturalesa i que ens aporta tant benestar mental i físic. Una ciutat amb molt més verd generaria i tindria aquest impacte tan beneficiós sobre la salut dels ciutadans. I després, per descomptat, la presa de consciència de la transcendència de preservar la biodiversitat. La tragèdia del coronavirus és una mostra particularment cruel d'aquest nexe inevitable que existeix entre destruir la natura i l'expansió de les malalties, de les epidèmies, de les pandèmies. I aquí estem parlant d'un hort productiu. No és qüestió només de natura, és qüestió de que a la natura li dones una mica d'aigua, unes quantes llavors, i utilitza l'energia tèrmica del sol per produir amb una abundància extraordinària. Aquest hort, d'aproximadament mitja hectàrea, amb estricte criteri de permacultura i biodinàmic, és capaç de produir entre 70 i 80 tones d'aliments, de fruites i verdures. Contràriament al que es creu que moltes vegades es necessiten productes de síntesi química. No. La naturalesa és extraordinàriament generosa si la respectes i la cuides. Per tant, el concepte de fam a Barcelona no hauria d'existir si aquests horts no fa falta que siguin d'aquest tamany. Qualsevol petit espai seria vàlid per produir aliments. I després, la lluita contra la pobresa, per la inclusió social, perquè aquí ve gent a treballar, gent amb discapacitat intel·lectual, marginada socialment, que les empoderes i les integres dins el sistema. Per tant, lluites contra la fam, lluites per la inclusió social i lluites pel benestar global de tota la ciutadania. Moltes gràcies.